soc en Dani Castellano, ara soc el que porto tot el tema del director, diguem-li, o coordinador de la Sala Estroika, i soc un dels socis de Propaganda per Fet. Propaganda per Fet va néixer fa 20 anys, va néixer a la casa ocupada de Valcarca, i bueno, bàsicament va néixer la voluntat de donar a conèixer tota una sèrie d'artistes i de col·locar en el mercat tota una sèrie d'artistes que en aquell moment no tenien veu, ja per el tipus de música que feien, que no era tan popular, venien del rock català, i tant com per el missatge de la lletra. No hi ha una censura explícita d'algú que et digui que no, però sí que és veritat que el mercat tria els grups que són més còmodes pel missatge que volen donar. I nosaltres no formem part d'aquest missatge. Los Pirineos de Aragón a Valles del Bierzo hay una soga que se llama España. Bueno, yo soy Zapato. Yo soy Cordón. Me llamo Miquel. I Albert. I pues res, som dos xavals ells de Vilanova i jo de Sant Cugat. Verdad, faltan dos miembros del grupo, pero son como la segunda fila de Zapato y Cordón. La suela. Y al 92 darrera operació Garzón, que sí que és per comprar i participis más varis, però qui s'estima el poble és qui defensa els barris. El grup es va formar perquè vam coincidir en espais polititzats i de militància, i amb el cachondeo i una aposta que no tenia que arribar enlloc, pues, vam fer el capullo i vam arribar a fer un bolo. A la gent li va agradar molt el bolo, a nosaltres ens va agradar que a la gent li agradés, i com ja rapejàvem d'abans, pues, vam dir per què no seguim. Però tot va començar per una aposta tonta que no creiem que arribaria enlloc. Teníem l'aposta aquesta de no hi ha ous a fer un grup de rap amb un nom xorra. I mira, jo què sé, doncs ara estem aquí. I en un acte, de fet, que muntava ell, perquè teníem un acte de commemorar els 20 anys de lluita popular a Sant Cugat, com ell el muntava, va pensar, i per què no ens cantem un temilla en honor a totes les organitzacions i a tota la gent que ha currat tant en aquest poble, i el vam fer rotllo un homenatge a la penya, i la penya li va molar molt, ens vam animar molt i ens van dir, ei, per què no toqueu a la festa major? I vam dir, pues si només tenim un tema, i vam dir, pues feu una més, i vam dir, pues fem una més, i va rodar això. Ya lo sabías, no, donde gente versionando al rol en el micrófono. El guió és el nom artístic de l'Àlex Nicolaev i bueno, faig música des de fa uns 3 anyets, cançons reivindicatives que penjava al YouTube i tal, i poca cosa més. Hacen falta clases, hacen falta pintadas, hacen falta gente que nos haga por nada, hacen falta ganas para saltar los baches, no sueño con mensajes, sino con barricadas. Crec que la majoria de les lletres de les meves cançons pretenen ser-ho, pretenen ser combatives, denunciar les injustícies, tot i que bueno, també tinc altres cançons que són més de caire personal, més de sofegament i bueno, que també són més per mi per treure'm fora algunes de les coses que sento. Necesitamos su compasión, respondamos con un Ja des de ben petit, des de primària, portava els meus cascos a Falsa Alarma, a Violadores, El Verso, FDK, i a poc, amb algunes lletres i tal, i amb les coses que jo vivia al meu entorn, pues, vaig voler també denunciar les meves lletres i expressar al món el que jo sentia i el que jo creia. Jo vaig descobrir el Saúl, un artista de Insurgència, i vam fer contacte per mitjà de les xarxes socials i tal, i li vaig passar un parell de temes meus, i vam començar a fer col·laboracions i al final vaig acabar entrant al col·lectiu. A veure, jo crec que, és el que he dit al començament, si estem en el punt on estem en quant al treball del catàleg és perquè realment pensem que la música té una capacitat transformadora espectacular en quant al públic, hi ha de tot, però sí que crec que la música
tot i que estigui considerada que el públic és molt jove, no és tan així. O sigui, la música, com qualsevol art, pues, si t'agrada i t'interessa, no entén d'edats, o sigui, pot gaudir independentment de l'edat que tingui. Bueno, ara, amb tot el que està caient, estem molt entretinguts i crec que vaja, que ojalà haguem de fer segons quines demandes. O sigui, la nostra il·lusió seria que no tinguessin que reclamar una transformació social ni reclamar una veu que no se sol sentir, no? Perquè s'oculta, llavors. Seria magnífic, però crec que tenim feina per estona. Sí, a mi em va venir... Jo estudio a Terrassa, enginyeria mecànica, i em va venir a buscar la policia a la meva universitat, a la porta, em van estar esperant tot el dia i van fer així com la conya, no?, també de dir-me que sí que estudiava molt, no?, que portaven tot el dia esperant-me. Llavors em van fer un registre, em van voler treure els aparells electrònics, però no em portava cap, i em van donar una citació a l'Audiència Nacional per anar a declarar 9 dies després. Ens acusaven de 3 delictes: enaltiment del terrorisme, incitació a l'odi contra les institucions de l'Estat i associació il·lícita. Després això va prescriure i va acabar tot en un delicte, que és l'enaltiment del terrorisme, i evidentment jo no accepto ni dono la raó a que a mi l'Estat m'acusi d'enaltir cap terrorisme. Per mi enaltir el terrorisme és fotre fora a la gent de les seves cases, tallar-li la llum als nostres avis, pagar la gent per voler exercir el seu dret a votar. Per mi això és terrorisme. Llavors jo a les meves cançons l'únic que faig és denunciar aquests fets i expressar la meva ràbia davant de tot això. Bueno, jo penso que ja independentment del que fes la insurgència o no, algú havia de pillar. Vull dir, l'estat espanyol fa servir la repressió bueno, i el català també, però fa servir la repressió perquè la gent no es confiï, no faci X coses. Llavors, si no hagués pillat la insurgència, haguessin empresonat a qualsevol persona o haguessin aplicat un cas de repressió contra l'àmbit musical a qualsevol altra persona. Que li tocava pillar algú perquè la gent digui aquí està el límit, jo no em puc passar d'aquí, no puc dir més que aquestes coses. Sí, un cas de repressió semblant al de l'Alfon. Necessitaven una persona que marqués la línia, que marqués d'aquí no podeu passar, més aquest missatge no podeu difondre, i els hi va tocar a ells. Evidentment és lamentable, no em sembla injust, però bueno, això creiem que no és casualitat que passés això, saps, que havia de passar i que passarà més. Jo crec que l'Estat té un clar objectiu, que és el de fotre por a la gent. Llavors, agafar uns quants artistes, com el cas del Pablo, el Valtònic, el meu i la resta de companys de la insurgència, agafar uns quants per donar exemple, per fotre por a la resta de gent, perquè no neixin més artistes de caire combatiu, perquè no els interessa. No els interessa una música als cascos de la gent, una música que reivindiqui drets, una música que denunciï injustícies, volen a la població dormida per seguir-se mantenint en el seu poder. Bueno, no esperem res dels tribunals perquè pensem que ja tenen la sentència sempre escrita i van a per nosaltres. A nivell de resposta social, el que podem aconseguir jo crec que és amb la mobilització, amb iniciatives com les de No Callarem i amb altres propostes, el que esperem sí que és una forta resposta que pugui impedir la nostra entrada a presó. Però si fos pels tribunals només, no crec que hi hagi molta esperança. El único delito del que yo me siento culpable es el de odiar las injusticias. Unas injusticias que evidentemente no vienen solas, tienen sus orígenes y hay unos responsables. Y lo mínimo que podemos hacer es señalarles. Absolución e insurgencia.